Bé, com anem? Jo som en Tomeu Penya i som del poble dels Molons, som mallorquí de Cadanca i he vengut a Vilafranca a posta per contra el bosc. Bé, jo m'ha agradat sempre bravejar que som mallorquí. Fa 30 anys que canto en mallorquí i 40, home, no diré quants, que hi xerro. Jo he estat orgullós i estic orgullós d'haver cantat a França, a Anglaterra, a Alemanya, a Sevilla, i molt més llocs en mallorquí. Nosaltres hem d'estar molt orgullosos de la nostra llengua. No l'hem de deixar perdre de cap manera. Els que fan feina, que en xerren en mallorquí. Els que canten, que cantem, que escriuen, que escriviguem. Jo trobo que de cap manera hem de deixar que se perdi la nostra llengua. Així és, que vos esperem tots a la campa llengua de dia 2 i dia 3 a Manacor. Salut i que l'any que ve sigui més gros i més pogut. Les òrbites en sincronia i els òmnids s'apinyen i deixen un cràter